Repassem altres temes. Les negociacions entre els partits del govern i alguns grups de l'oposició per aprovar els pressupostos de cara a aquest 2016 sembla que van a molt bon ritme. De moment, l'executiu ja ha aconseguit el vot favorable de Convergència i Unió després que s'hagin acceptat les denegacions presentades pel seu grup municipal. En concret, el pressupost inclourà un augment de les partides destinades al manteniment d'instal·lacions esportives, al servei de platges, a la salut pública i al control de plagues. Aquesta setmana, el govern s'ha trobat amb Convergència i Socialistes per avançar en l'aprovació que es farà durant la propera setmana. Amb el vot favorable del grup de Convergència i Unió, una abstenció del PSC ja seria suficient per aprovar els números. Bé, hi ha hagut diàleg i nosaltres som una gent que lluny de buscar l'enfrontament el que busquem sempre és l'acord, i quan l'acord és possible, doncs malgrat les diferències ideològiques que hi puguin haver, creiem que el primer és la ciutat i per això hi votarem a favor. I no deixem de parlar de política local perquè el Partit dels Socialistes de Badalona ha presentat els resultats de l'enquesta realitzada fa 3 setmanes. La meitat dels consultats, que van ser més d'un miler de persones, creu que els socialistes haurien de negociar per entrar al govern municipal. La consulta també conclou que només un 30% dels enquestats estarien a favor de tirar endavant una moció de censura a l'alcaldessa Dolors Sabater. En concret, un 52% dels enquestats estarien a favor que els socialistes entressin a l'executiu. Tot i això, els socialistes han manifestat que qualsevol decisió important que afecti a la ciutat es debatrà en una assemblea amb la militància. Segons diu, els veïns demanen un govern estable d'esquerres i on el PSC hi sigui present. Els veïns i veïnes el que volen són polítiques progressistes i d'esquerres, en les quals també demanen que estigui el PSC perquè al final hi hagi una estabilitat i una bona governabilitat. Estem disposats a parlar amb qualsevol força política i a partir d'aquí mirar si s'obre un nou escenari. Els socialistes també han deixat clar que mai donarien suport a una alcaldia amb Xavier García Albiol al capdavant. De fet, només els votants del PP estarien a favor d'aplicar una moció de censura a l'alcaldessa Dolors Sabater. Tot i això, l'enquesta conclou que bona part dels enquestats suspèn l'actual executiu, un 40% dels quals amb una nota molt baixa. Pel que fa al propi partit, l'enquesta conclou que menys d'un 40% dels consultats coneix el primer secretari del PSC badaloní, Àlex Pastor. Tot i això, un de cada 4 enquestats declaraven ser votants del Partit dels Socialistes i més de la meitat aproven la gestió del grup municipal a l'oposició. Bona entesa entre els sindicats de la Guàrdia Urbana i el govern per renovar el material del cos de seguretat local. Una reivindicació històrica que fan els policies que des de fa anys que es queixen del mal estat en què es troba. De fet, afirmen que des de fa 5 anys que no es fa cap inversió en la compra de material o bé en el manteniment. De moment, el govern s'ha compromès a comprar 120 emissores d'última generació i més d'una 80 d'armilles personalitzades. Els sindicats de la Guàrdia Urbana proposen fixar un calendari a la inversió del nou material, ja que es tracta d'un cost elevat a causa del mal estat en què es troba l'actual. Els agents lamenten la nul·la inversió realitzada en els darrers anys i exigeixen mesures que els dotin de més seguretat. Precisament aquesta setmana el Sindicat de Funcionaris de Policia i la Plataforma Sindical Unitària s'han reunit amb l'equip de govern per posar sobre la taula les necessitats urgents del cos policial. En aquesta trobada, l'executiu ha anunciat la compra de més d'una 80 d'armilles antibales i més d'un centenar d'emissores. Una de les novetats és justament la implicació dels propis agents que podran participar de les comissions on es redactin les especificacions del material que s'ha de comprar. Hem comprat unes 120 emissores noves que juntament amb les 80 que n'hi ha ja faran un número considerable i en principi aquesta compra de les 120 va juntament amb fundes, pinyes per comunicar i un contracte de manteniment, perquè les que tenim el manteniment pràcticament no ha existit. Govern i sindicats també han acordat instaurar un sistema de punts per a la compra del material, que també inclourà en el cost del seu manteniment. D'aquesta manera, cada agent podrà disposar del material necessari segons la seva tasca específica. Ara els sindicats hauran de presentar a l'executiu una proposta conjunta per a tirar-la endavant.
Badalona és la ciutat del Barcelonès Nord on menys s'ha reduït l'atur durant el mes de març. A totes les poblacions de la comarcat ha disminuït el nombre d'aturats, en concret en 173 persones. De la mateixa manera, a tota Catalunya, l'atur també ha disminuït amb més de 10.200 aturats gràcies a les feines temporals de la Setmana Santa. Tot i això, el govern català lamenta la precarietat dels contractes i els salaris baixos. Actualment, 17.746 badalonins estan inscrits al registre de l'atur, 60 persones menys que el mes passat, mentre que fa 2 mesos aquesta dada superava els 18.000 inscrits. Pel que fa a la resta de ciutats del Barcelonès Nord, Tiana és el municipi on més persones han trobat feina en el darrer mes. La població lidera la reducció de l'atur a la zona amb un 4% menys de persones inscrites a l'atur. Justament, Tiana i Montgat són les dues poblacions del Barcelonès Nord on més baixa el nombre d'aturats, una tendència que reverteix la dinàmica del mes passat, on a les dues poblacions aquesta xifra creixia. Montgat té avui 18 inscrits menys al registre de l'atur. Per darrere hi trobem Sant Adrià de Besòs, amb 45 aturats menys, i Santa Coloma de Gramenet, que ha reduït el nombre d'inscrits a les oficines del SOC en 36 persones. Badalona és a la cua i té avui un 0,33% menys de persones a l'atur que al febrer. Per la seva banda, la Generalitat valora positivament que s'hagi baixat del 500.000 d'aturats per primer cop des del juliol del 2009. Des de la Generalitat també destaquen que l'atur interanual s'ha reduït un 12,5% a Catalunya, mentre que el conjunt de l'Estat ho ha fet només en un 8%. Les ONGs alerten que els campaments de refugiats ja no necessiten mantes ni roba d'abric, sinó estris i aparells de cuina, entre d'altres coses, ja que on estan instal·lats preveuen passar-hi un temps. Un canvi de necessitats que afectaria tot el material recollit pels pares carmelites de Badalona, que encara no ha pogut ser enviat a Grècia. Els responsables de la comunitat afirmen que necessiten de manera urgent una nau industrial per emmagatzemar tot el material recollit durant la setmana passada, tot i que ja han pogut recaptar els diners necessaris per fer-ne el transport. Precisament aquesta setmana el govern ha confirmat que ja ha iniciat converses amb l'oficina local d'habitatge per acollir prop d'un centenar de refugiats si finalment les famílies sirianes poden entrar a Europa.